La idea que tenia de la Magic Line era com aquest esdeveniment que aglutinava tantíssima gent i que d'alguna forma era una celebració d'unes idees, d'uns objectius, una gent que venia de llocs diversos i que s'ajuntava justament per fer aquesta Magic Line, i aquí sí que he estat molt literal i he fet una línia de gent. I és això. Sobretot el que volia és que es veigués que aquesta gent és com molt bàsic, no? Però de vegades fa falta recordar-ho, és que són molt diferents i són molt iguals a la vegada. Quan em van fer la proposta, doncs el primer de tot, molta alegria, perquè és un projecte que ja coneixia justament d'haver vist altres cartells, d'altres companys preciosos, i dir, mira, ara em toca a mi. Sempre treballes, en el cas meu d'il·lustració, sempre estàs com al servei del client i del que t'encarrega, no? Si a més això doncs és una bona causa i saps que tens com intervens directament al poder fer que una causa o unes bones causes hi surtin guanyant, doncs encara més, no? Gràcies a la teva petita gra de sorra, doncs clar, és molt gratificant. A mi m'agrada una mica que també que sigui un joc. Hi ha alguns petits elements que són pistes de què passa durant el trajecte. Hi ha en el cartell hi ha un músic, una noia música, al tubular em sembla que hi ha dos o tres músics, hi ha gent disfressada també, llavors hi ha gent que comparteix l'estampat, no? Aquesta cosa de punts en comú, llavors tots porten el tubular, que és un element molt distintiu de la Magic Line. O sigui, no només anem a caminar i anem a caminar tots junts, sinó celebrem que és un dia que estem fent alguna cosa que val la pena.